Doncs atenció, perquè ara jo tinc aquest llibre aquí a les mans d'un home que també podria ser, de fet és, ho va ser en el seu moment, i no ha deixat de ser-ho, va ser un autèntic emprenedor, com aquest concurs que comença a TV3. D'ell, la seva dona, que és la persona que millor el coneix entre molts altres, va dir, per resumir, per presentar-vos-el, diu, tu no talles els cabells, tu agafes les tisores, dissenyes i transformes les cares. Aquest home que un bon dia va decidir que el millor que li podia doncs, passar és agafar unes tisores i començar a fer d'assessor d'imatge integral de dalt a baix, li han fet un llibre, una il·lusió feta realitat, la vida, trajectòria professional, personal, d'un home que no pare. Té temps per tot, arriba a tot arreu, no té mai un no i cuida molt el seu equip. Cosa important, Josep Pons. Josep. Bon dia. Què tal? Endavant. Tu mateix. Estàs a casa teva. Gràcies. Hola. Què tal? Hola. Com esteu? Molt bé, vosaltres? Entre d'altres coses, el Josep Pons és col·laborador habitual del programa i després al final us explicarem... Tinc aquest honor. ...una història. Josep, bon dia. Miguel Pérez Quintanilla, l'autor de Tot plegat. Exacte, sí. Una gran satisfacció. I és veritat, en tota la modèstia haig de dir que és una il·lusió feta realitat. Perquè a mesura que transcorregi el temps i un va complir anys, afortunadament, te'n dones compte que l'important és viure el dia a dia amb il·lusió, amb passió, disfrutant amb el que fas. És el més important, no? I la il·lusió és aquesta feta realitat, el fet de seguir disfrutant dia a dia amb el que fas. Però molt de gust. El gust és meu, encantat. Com estàs? Jo tinc una pregunta. De qui ha sorgit la idea? Bueno, la idea va sorgir d'un periodista veterà de Ràdio Nacional d'Espanya, Pere Vidal, que a la vegada li va dir amb el seu fill i va començar el llibre. Abans el Miguel Pérez Quintanilla, extraordinari periodista i amic que em coneix molt bé des de fa molts anys, m'ho havia proposat diverses vegades. Aquest primer no va poder fer-ho, per raons alienes a la seva voluntat, havia començat i el va continuar el Miguel Pérez Quintanilla. És una editorial externa, jo no tinc res a veure, però sí que és una biografia autoritzada amb la qual coincideixo plenament i em sento absolutament identificat. I agraeixo molt a totes les persones, família, col·laboradors, mitjans de comunicació, les opinions que donen sobre mi. Per mi ha sigut reconfortant, de veritat. O sigui, sobretot per part dels equips que he treballat des de fa tants anys... Però sempre parlem bé de tu, perquè, esclar, també hi hauria algú que podria dir alguna crítica. De debò, que jo, llegint-lo, no n'he trobat ni una. Jo els estimo i ho saben. Jo tinc una filosofia, tu em coneixes molt bé, Mari Pau, jo tinc una filosofia de vida que, a més, algú diu que jo no vull per mi el que no vulgui per un altre. O sigui, el millor per tothom que està amb mi. I això, a través dels anys, evidentment, es nota. I si una cosa realment estic satisfet i content és d'això, d'aquest dia a dia, del bon rotllo que hi ha amb l'empresa, del dia a dia, del que fem conjuntament, i sobretot tindre molt clar una cosa, que una persona no fa res sense l'ajut de moltes altres. En el meu cas, fonamental de la Rosa, absolutament el 50% com a mínim, jo he sortit sempre i donat la cara. I no et deixis el tercer pilar, l'Airin. I l'Airin posteriorment, efectivament. Dona i filla del Josep Pons. Escolta'm, tots aquests valors que estàs dient, jo crec que hi ha una persona, o un dels teus pares, el teu pare sobretot, que és el culpable que tu et dediquis. Aquí veiem una fotografia que no la teníem capturada, però sisplau, vull que la veiem. El Josep Pons de petit amb el seu pare. Exacte, sóc jo. La teva mare era peixatera, el teu pare perruquer, tu volies primer dedicar-te al negoci del peix, però finalment perruquer. Bueno, de fet, fixa't-hi, al matí feia de peixater i a la tarda treballava a la perruqueria. No t'acabava de convèncer. Aquí el llibre posa que no t'agradava de convèncer. No, a mi la perruqueria no m'agradava gens. Jo volia anar a jugar a futbol i meu pare em deia allà, a jugar, a aprendre, com es feia abans, no? Per tant, era l'enemic, la perruqueria. I la perruqueria em va començar a agradar als 17 i 18 anys quan vaig veure l'aspecte creatiu, l'aspecte d'estudiar la persona, de millorar-la, no la rutina de tallar i pentinar. Això no em acabava de convèncer. A pesar que amb el temps m'apassiona i ho segueixo fent cada dia, però sí, no té res a veure, el peix amb la perruqueria, efectivament. I després la Rosa venia a pa. Home, venia d'una família de forners, vull dir, tot que... Això ja anava ben estructurat, eh? El pan i los peces. El cabell no quadrava ni amb pintura pel mitjà. No, però mira, amb ella la vaig incorporar i la millor sòcia, sense dubte. Això és una de les demostracions professionals que hem fet per professionals. Justament, aquesta fotografia il·lustra, entre d'altres coses, que si bé l'any 83 aquest senyor va obrir el seu primer negoci,
sí. El 73, perdó. Perdona, he dit 83. El 83 el segon, no vas malament, no. El 73. Va venir a partir d'aquí un munt d'històries. Entre d'altres, doncs, aquestes mostres de... Sí, demostracions. Aquí és a Manresa, a la sala Mànix, hi havia 700 perruqueres de tota la comarca i de més, en fi. Déu-n'hi-do.